no somos ángeles, ya no tengo miedo, y así nos marcharemos. Puig a l'acte d'entrega dels Premis de la Societat Catalana de Biologia 2021 en el marc de la sisena nit de la biologia. Avui l'SCB vol agrair, en primer lloc, l'acollida de la sisena nit de la biologia a aquesta casa, casa nostra, l'Institut d'Estudis Catalans. Estem molt contents de poder celebrar un any més la nit de la biologia. Potser és l'acte més esperat de la societat i enguany estem contents també perquè finalment no plou malgrat algunes previsions que havíem tingut fins ara. Mitjançant les diferents activitats organitzades per la Societat Catalana de Biologia, pretenem fer arribar i promocionar i potenciar la recerca que es du a terme actualment als països catalans i donar-la a conèixer no només a professionals i estudiosos de les ciències de la vida, sinó també a tota la societat en general. Evidentment, felicitar per avançat tant els finalistes com la gent, els guanyadors final dels premis que avui otorguem. I si fos possible un món fratern, on no hi hagi privilegis, on no sigui cel o infern. Per l'entrega dels guardons als guanyadors de les 6 categories dels premis, comptarem amb la presència del senyor Pere Puigdomènec, president de la secció de Ciències Biològiques de l'IEC, la senyora Montserrat Coromines, presidenta de l'SCB, i la senyora Júlia Miralles d'Imperial, delegada de la Ciència i Universitats de l'Ajuntament de Barcelona. I finalment, el comitè assessor ha decidit atorgar el Premi Societat Catalana de Biologia Startup a Claudio Rivero dos Santos pel projecte Pulmobiòtics SL. Tenemos por delante en Pulmobiòtics un reto muy bonito. Creo que lo que estamos haciendo podría de verdad hacer la diferencia para los pacientes y vamos a poner todo nuestro empeño, todo nuestro corazón en intentar lograr llevar el proyecto a los pacientes lo más rápido posible. Muchas gracias. Buenas tardes. El comitè assessor ha decidit atorgar el Premi Societat Catalana de Biologia al treball de recerca de batxillerat a Júlia Aguilar García pel treball Causes Ecològiques i Evolutives de la Curació dels Lloros. Hola, bona tarda. Estic nerviosa, em sap greu, no m'esperava això i menys m'esperava pujar a aquest escenari on han pujat i seguiran pujant persones amb una trajectòria tan fantàstica en el món de la biologia i de la ciència. Seguidament lliurarem el Premi SCB Jove Investigador, Sergi Sayols. Moltes gràcies a tots, a l'organització per otorgar-me aquest premi. I només volia especialment donar gràcies als meus supervisors de la tesi, que són els que han fet possible que avui jo estigui aquí amb aquest treball. Moltes gràcies a tots. Passem ara al lliurament del Premi SCB Divulgació. Espontani, no? I el que volia dir és que recullo també aquest, primer de tot, donar les gràcies a tota la Societat Catalana de Biologia, no només pel premi, sinó per l'excel·lent feina que feu en el sentit de la divulgació i del vostre compromís amb la recerca. El comitè assessor ha decidit atorgar el Premi Article Científic a Verena Ruprecht, pel treball The Nucleus Measures Shape Changes for Cellular Proprioception to Control Dynamic Cell Behavior. Y nada, quiero agradecer a todo, a la sociedad y a todos mis compañeros del lab, si no, eso no habría sido posible. Nada, gracias. El moment de fer l'entrega del Premi Leandre Cervera de la Societat Catalana de Biologia a la trajectòria professional. És un honor per l'SCB i per tot el país distingir avui el compromís i la tasca científica i docent del doctor Francesc Artigas. Moltíssimes gràcies per aquest premi, és un honor i un privilegi realment rebre'l i vull agrair al jurat la confiança que ha fet en mi i també a la gent del meu institut. Vull començar aquest resum de la meva vida professional agraint molt profundament a tota la gent que ha passat pel grup i que han fet possible realment que haguem tingut una bona productivitat científica i haguem fet una bona tasca a aquest nivell de la salut mental. I veiem com les malalties mentals realment tenen un gruix molt important, sobretot en etapes, diríem, productives de la vida. I realment el gran problema que tenim és que els fàrmacs antidepressius tenen una eficàcia molt baixa, només són actius en 2/3 parts dels pacients. La nostra personalitat està expressada per la funció
d'aquestes coses prefrontal, la inhibició del comportament, la percepció moltes vegades de sentiments, la presa de decisions, planificació. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Perquè les matèries científiques no volem que siguin d'uns pocs i molt menys d'uns pocs erudits. Volem que la ciència arribi a tota la nostra ciutadania i, per tant, que sigui una ciència democràtica i a l'abast de la població. Els joves investigadors i investigadores, un altre dels premis que hem vist, representen també la nostra ciència del futur i de ben segur seran protagonistes de millores i d'avenços científics que avui ni tan sols imaginem. Jo la primera cosa que podria fer és felicitar a la societat per recuperar després d'aquests temps estranys que hem estat passant, recuperar aquesta nit de festa i felicitar per la dinàmica que ha tingut sempre. Som conscients de que sou vosaltres els que esteu aquí, els que sou, els que esteu dinamitzant, els que esteu fent la feina. En la mesura del possible estimular la recerca, també hem recolzat aquests projectes com el projecte de genoma de les espècies de casa nostra. Felicitats a la societat, felicitats a tots els premiats i fins l'any que ve. This is my house.